Hola, benvinguts a Paper i Píxels. Avui toca paper. Avui vull portar-vos un altre consell breu d'escriptura i agafaré com a exemple un dels meus llibres preferits de tots els temps, que és el Fahrenheit 451 de Ray Bradbury. Este és un dels llibres que jo cada any, si puc, o com a màxim cada dos, torne a llegir. És una lectura que, curiosament, no sé si per allò de la calor, els incendis que em porten el foc al pensament, però sempre me'l llig i rellig en estiu. La primera vegada que me'l vaig llegir era estiu, també ho recordo perfectament. És un dels llibres que més m'agraden de tots els temps. Si em digueren que triara uns llibres per endur-me a una illa deserta o anaren a destruir una biblioteca i n'haguera de salvar uns pocs, este estaria definitivament en la llista de seleccionats. A mi és un llibre que m'encanta. Vull agafar-lo avui com a exemple de la tècnica breu d'escriptura del vídeo d'avui. De vegades no cal complicar-se massa per a crear una història fantàstica. N'hi ha gent que obre el diari i a partir de notícies de la premsa extrapola idees i trau una idea per a una novel·la. N'hi ha persones que senten fragments de converses pel carrer o n'hi ha persones que directament de zero en la seva imaginació creen una història. Jo us recomano que agafeu com a exemple llibres que us hagin agradat i us fixeu en quin és el detall que ha fet que us agrade, quin és el detall que ha fet que siga diferent i especial. En el cas del Fahrenheit 451 de Ray Bradbury és un detall molt fàcil de detectar i fàcilment extrapolable a unes altres històries. Es tracta d'agafar un detall de la vida quotidiana i fer-li la volta. El llibre tracta d'un bomber i en el món que així es planteja, els bombers no són com ara. Per a nosaltres, un bomber apaga, extingeix incendis. En el món de Ray Bradbury, provoquen incendis, creen focs per a cremar una cosa molt concreta que són llibres. N'hi ha hagut moltes èpoques en què els extremistes religiosos o els nazis han cremat llibres per a censurar. En el Quixot, per exemple, n'hi ha una escena en què la família, com creu que s'ha tornat boig per llegir tants llibres de cavalleria, li llancen per la finestra al pati tots els llibres que consideren perillosos i els cremen. Ray Bradbury presenta una societat aparentment normal i corrent. Ray Bradbury ens presenta una societat futura en què els bombers, en lloc d'apagar incendis, els provoquen per a cremar llibres. Ens fa plantejar-nos què de tan perillós té la literatura, per què és tan perillosa, el que fa la gent pensar per si mateixa, la societat pot controlar millor la gent si no té pensaments propis, tota aquesta sèrie de coses. El bomber protagonista coneix una xica que és lectora i que és mestra i que li fa replantejar-se a poc la seva professió. No vos dic què passa, no vos dic si al final canvia d'idea, no canvia d'idea, però com a mínim sí vos puc dir que comença en què ell se ho replanteja. És com un soldat que li diuen «Este és el teu enemic, l'has de matar». Ell va a la seva guerra particular tots els dies, que és anar a casa on han localitzat llibres i li diuen «Estos llibres són perillosos, s'han de cremar». I ell, sense plantejar-se-ho, va i els crema. El que fa és que comença a replantejar-se la seva professió. Ell és un bomber, és molt bon bomber, està ascendint en la seva professió, però hi ha un moment que es planteja què és el que fa, si ha estat per inèrcia o perquè la societat li ho ha dit o perquè ell està convençut del que fa. Sempre està la possibilitat de que ell després diga «No, jo estic d'acord amb el que m'estan dient», però com a mínim el que fa és que s'ho replantegi. I tot això a partir d'un detall simple que és agafar la professió i invertir-li la funció que per a nosaltres és la normal. Exemple, podríeu escriure una història futurista en què els mestres, en lloc d'educar i plenar el cap dels alumnes amb coneixements, es dedicaren a buidar-los. Els mestres són funcionaris, treballen per al govern, però imagineu-vos que estigueren posats específicament per al govern per a eliminar coneixements dels alumnes, per a fer llavats de cervell en massa i crear societats futures que foren fàcilment manipulables. És un exemple, podeu extrapolar-lo al que vulgueu, agafeu qualsevol detall de la vida diària que considereu normal i invertiu-lo. Aprofite este vídeo de tècnica literària breu per a fer una recomanació, no recomanació estiuenca, aquesta és una recomanació per a tot l'any. És un gran llibre. Si coneixeu algun amic que el té, que vos el deixe, si no aneu a la llibreria més pròxima i compreu-lo, o tragueu-vos el carnet de biblioteca si no el teniu ja i aneu i tragueu-lo de la vostra biblioteca perquè el tenen segur, és un clàssic i està segur en la llista, i si no el podeu comprar en format electrònic i no teniu excusa. Llegiu-lo i utilitzeu, per favor, aquesta tècnica perquè aparentment és molt senzilla però dona molt de joc per a escriure històries. Si ja heu provat aquesta tècnica o esteu pensant plantejar-la en alguna història, per favor, deixeu-m'ho en la secció de comentaris.